Gràcies! Va, que quedes molt bé. Guaita, agafa, immortalitza-la tu, Claudi. L'estic immortalitzant. Tota, no només. Tota, no hi cap, tota.
miracles els tens tu. Estaven aquí. Lo deja? Miracles. I són els miracles Els binocles, els miracles. que són per mirar. Treu la calva. Me va costar. És que aquest capot és discret, oi? Bravo. Les condicions que tenim ara eren les que vam fracassar. Bona nit. Benvinguts al festa. L'altre en Verdagí. És com un cavall sol, vestit d'albes ories campos, hi ha un bany de mar al rebot i un tros de cel escarlata. Un ocell li fa un giravolt i treu branques d'una mata. El casalot de la pirata és una girassol. És com un cavall sol, vestit d'algues i escarlata. És quan ric em veig aquí, el vessar de sota l'era, deixeu de plorar, que ens han declarat la guerra. Quatre rius de bava. Per entre balats i silars, qualsevol cosa per omplir el bar. O potser el gall que dins la forcanta, la nit és morta i ja es fa clar. La nit és morta i ja es fa clar. Mentre jo canto la matinada i l'essa dormida encara. S'han desplantat llames les fulles del camp fals veí. S'esposen l'aigua de la rosa mentre termina. La matinada i el sol que els escalfi fins que l'estall un cop de pa. Rossa la testa, mullets i fresca, per la terra de setembre hi ha, per caure a terra la setembre hi ha. I dins de la vida ja plora un nen, la rosa fora escorren els vents. I amb el sarró i la bota a l'esquena i amb un bastó a la mà, se'n va el pastor i els centres de tur, se'n van cap unes altres pastures, trenquen rius i cavalles, a les muntanyes món tornarà. I surt amb l'aurora que el sol girons, el camí que han de fer és molt llarg, el camí que han de fer és molt llarg. Que campar la vida ja ve el pagès, la rossa buida i el carro ple. De roig tomat aquí de verdures, collites del cel
Amb aquella fe, Ara. resignació cristiana, tot es pot perdonar. Bueno, Marta. Fan seure, fan callar. Oh, quina calor, no? No. És fum, Zoom sobre la calva. Ara que surti el vent. Zoom sobre la calva. Home, no n'hi ha per tant. Ja ho veuràs que la vegis en pantalla. Ara no havia escrit unes 10 cançons, és a dir, cap a l'any 64. Ells ja cantaven algunes de les que jo havia escrit. A mi em va fer molt de goig Coral Sant Jordi. sentir cantar algunes cançons meues per moltes veus. Mira, els estan tots allà. Ells són un gran honor presentar-vos a l'amic, al que li tinc una gran admiració per la seva sensibilitat i la seva economia. Un home entranyable, un gran artista. Paco Ibáñez. Bona nit. Voy a empezar con una canción de León Felipe que se llama Como tú. Se podría llamar también No está muerto quien pelea. No està mort aquí en general. Así es mi vida, piedra, como tú, como
pues ahora, para que los políticos presentes en esta sala no se enteren por la prensa mañana que han estado aquí, vamos tengo que deciros que si ellos están aquí presentes es porque vosotros habéis venido y no al revés. Para que se enteren mejor, vamos a cantarles a estos señores a galopar. Las tierras de España, las grandes zonas desiertas y llanuras, galopa caballo patrón, las tierras de España, las cerraduras, galopa caballo patrón, jinete del pueblo que la tierra es tuya, a galopar, hasta el Quiero unir a estos aplausos, quiero unir al amigo Raimón, que gracias a él, y gracias a esa canción que hizo, y gracias a que ha seguido creyendo en lo que creyó y seguirá creyendo también, como muchos de nosotros, pues aquí estamos y aquí está él. Me toca presentar a un hombre que también yo creo que debe sufrir bastante de tener que vivir en el país que vive. Yo lo digo, visto por mí, se trata del país que está inventando, que ha inventado el hombre objeto, el robot. Se trata de los Estados Unidos, pero no
Ramón Torres McDonald, ahí también. No todo es yo presento McDonald. al gran trovador, digamos, a Pete Seeger. Friends, 22 years ago, Raymond asked me to come here, and I and my daughter and her husband came here if possible, and now I come with my daughter's son, Tom. La seva filla, clar, mai d'altre. Primer vino la seva filla i ara vinc com a fill. No, el fill de la seva filla. Ah, sí? Fill de la seva filla. Sí, sí. A lonely spot I know, where no man will go, where the shadows have all of the room. I was riding free on the wilderness beat. No. Nothing but children to do. When a man comes along, hush my song. Keep me on the road there. És igual, eh?
Crisis de la tardor ara. I diverses coses sobre. Dir només dues paraules. Primer, a la gent que ha vingut una mica tard, no per culpa d'ells, sinó perquè s'han posat cues i totes aquelles històries i que demanaven que tornéssim a començar. Que no es preocupin, que em facin confiança, que això continua. Ara heu d'escoltar, i jo haig d'agrair públicament a la banda de l'Ira Ampostina tot el que han fet, l'esforç de venir, el que han tocat, el que ara sentireu, i vull agrair especialment també al seu director i al que ha fet els arranjaments del que ara escoltareu, i el seu director, que es diu Adolf Ventes, i el seu director, Octavi Ruiz Gisbert. I per els orígens
l'arrelament dels meus dubtes. Ve potent quan tu te'n vas, tant si tu creus com si dubtes. Content tornaria a ser el xiquet que em va jugar, absent pel mig del carrer, d'aquell meu carrer davant. Carrer on juguen tots, els més menuts i els més grans, carrer de terra i de por, i enxiguen el carrer blanc. Tinc necessitat d'amor, cada dia al meu costat, de saber que no em fas cas i que no em perdrem cantant. El treball quotidià de trobar unes paraules que diguen exacte i clar el que jo sé, junt amb altres, no vull que em puga trencar. El coix de les